Un trenet de carretera similar al d'aquestes imatges cedides per l'empresa Trens Turístics Trico Trico es posarà en servei amb caràcter experimental i gratuït aquest cap de setmana entre Berga i la colònia de Cal Rosal. L'objectiu d'aquest trenet carrilet és apropar el mercat de Nadal a la capital del Berguedà i el comerç de Berga a la gent d'Olvan, responent en bona mesura a una reivindicació veïnal de Cal Rosal, una colònia de tres municipis diferents, Berga, Avià i Olvan. L'altre dia justament ens vam reunir amb els veïns de Cal Rosal, del Parc del Terme de Berga, i ens van recordar que totes les activitats festives que organitzen a Cal Rosal són per tots els veïns de Cal Rosal, no només els que són al municipi de Berga o d'Olvan. Per tant, quan va sortir aquesta proposta ens vam emocionar molt perquè també ajuda a col·laborar a diferents ajuntaments per treballar per Cal Rosal, a més per promoure els comerços d'aquí del centre de Berga i també per promoure el turisme a nivell comarcal que no entén de límits municipals. El comerç de Berga també veu en el trenet una bona oportunitat per atraure visitants a la capital, facilitar la mobilitat dins de la trama urbana berguedana i també sumar amb la proposta de mercat nadalenc de la colònia. Per Xavi Orcajo, president de Berga Comercial, és el punt de partida d'una nova etapa. És evident que la ciutat necessita invertir en que passin coses, és evident, moltes vegades ho parlem amb l'alcalde i l'equip de govern. Necessitem això, nosaltres ens ho prenem com un punt de partida, sobretot de cara a l'any que ve. Necessitem que l'any que ve hi hagi un canvi a el que són la dinamització comercial a la ciutat i necessitem sí o sí del suport de l'Ajuntament perquè això sigui. I ens ho prenem des del punt de partida. Aquest cap de setmana comença aquest canvi, ens ho prenem així. I ho veiem molt positiu, sobretot pel que comentava l'alcalde també d'Olvan, no? El fet de dir de que la gent pugui passejar per Berga i pugui comprar, pugui gaudir de la ciutat amb aquest trenet i les actes comercials que puguin haver-hi, i a més, seguint el recorregut, pugui baixar també al mercat de Nadal de Cal Rosal, no? Vull dir, és un pack que crec que és ideal. El trenet carrilet de Nadal és fruit de la col·laboració dels ajuntaments d'Olvan i Berga i l'assessorament de Mossos d'Esquadra i delegació del govern a la Catalunya Central. Tots dos alcaldes han valorat la importància d'establir projectes comuns. Per part de l'Ajuntament d'Olvan, dic que estem molt satisfets per haver pogut tirar endavant aquesta proposta. Agrair a l'Ajuntament de Berga que ens haguem sumat tots dos i jo crec que també és un pas endavant i una forma també de treballar les coses conjuntament com a comarca. Al Berguedà som 39.000 habitants. Si no tenim una visió única i global de comarca, crec que farem un flac favor als nostres conciutadans. Per tant, aquesta iniciativa que alguns poden dir, home, si estàs venint un tren, com aquí, com a projecte de comarca. Bé, jo crec que és un primer pas i un primer model del que hauria de ser la comarca en un futur, no? Aquestes sinergies entre municipis, aquestes cooperacions, i a més una cooperació que no només és política, sinó també és comercial, perquè aquí s'uneixen dues UBICs, Berga i la d'Olvan, o la Cal Rosal, per generar una acció que vagi més enllà dels tres municipals d'un nucli i traspassi fronteres. El nom amb què s'ha batejat el trenet turístic, trenet carrilet, no és casual. Darrere d'aquesta nomenclatura hi ha la vocació a l'antic carrilet del Berguedà, desmantellat el 1973, la reivindicació del tren al Berguedà i un advertiment al govern de la Generalitat. Amb el nom que se li ha posat, tren carrilet, també vol ser una petita reivindicació d'aquell antic carrilet que teníem al Berguedà i que nosaltres, encara que moltes vegades és de paraula, no ens cansem de reivindicar que una altra manera de mobilitat al Berguedà ha de ser possible, sobretot quan els grans nuclis urbans cada cop ens volen posar més pals a les rodes els que vivim a comarques. Per tant, no deixa de ser una petita reivindicació cap al govern de la Generalitat de que realment la distribució ferroviària o la distribució de mobilitat no pot fer-se esquenes del seu territori. Hi haurà parades a Cal Rosal, des d'on sortirà el primer comboi dissabte a 9:45 del matí, al càmping Berga Resort, la plaça Viladomat de Berga i la plaça de la Creu de Berga, en un recorregut d'anada i tornada. La freqüència serà d'un tren cada hora dissabte al matí i a la tarda, amb pausa a migdia, i diumenge al matí fins a 3:45, quan sortirà l'últim trenet de Cal Rosal cap a Berga. La inversió total per a aquest carrilet ha estat al voltant de 5.000 euros, comptant el lloguer del vehicle, tòtems indicatius i promoció.